enterem. Hem de ficar tot el cap de tots els Què passa? Xica, per l'amor de Déu, que a mi no em fas nosa? No m'enganxis a meitat. Hola, doncs mira, acabem de presentar la denúncia davant de la Guàrdia Civil per la possible comissió d'algun delicte contra el medi ambient per la construcció d'aquesta bassa del canal Xef de Sénia. Ja decidirà la Guàrdia Civil passar a la Fiscalia i a veure què determina, és això. Com te dius? El Francesc Espinal, advocat. I ara Manol, si podem fer no pegar un poc davant. ¿Qué es lo que no se puede? Si lo saben... Lo que no se puede. A ver, es que m'ha agafat un sofoco. Sí. Bueno, al llit abans per ells. Hem estat atesos per dos membres del Ciprona, hem estat molt correctament atesos. Jo crec que s'ho han pres un interès, personalment, s'ho estudiaran, sabien del que estàvem parlant i que en tot cas hem donat la seva adreça per a si hi ha alguna cosa que la tramitin a través d'ell. Però la impressió que ens ha donat és que ha tingut bona... bé, jo crec que s'ho bé. Sí, ha tingut bona acollida a la denúncia. Per tant, comencem. La cosa comença. No, comencem seguint. No, en aquest cas comença. Sí. La Plataforma de Defensa de l'Ebre hem presentat una denúncia per possibles irregularitats en la construcció del canal Xef de Sénia. Tots sabem que el canal Xef de Sénia és un canal projectat quan el franquisme i construït quan el franquisme per a transvasar aigua del riu Ebre a Sagunt. Este canal va ser abandonat per motius de la crisi econòmica i va ser recuperat pel Partit Popular per a facilitar la conducció de l'aigua de l'Ebre cap a l'Andalusia, cap al sud. Curiosament, una vegada el pla hidrològic ha sigut modificat, ho recupera el govern de la Generalitat i, utilitzant el mateix projecte constructiu del Partit Popular, ho tira cap endavant. Tenim claríssim que és un canal que l'únic objectiu, l'única finalitat és transvasar. Està sobredimensionat. La meitat de les hectàrees que diuen que són per a regar ja se reguen en aigües subterrànies. Per tant, no té justificació agrícola ni econòmica. Però damunt, aquest canal, que nosaltres entenem que té un impacte molt important mediambiental i socioeconòmic a l'Estat de l'Ebre, damunt, dins del procés constructiu, hem detectat una irregularitat que ens sembla bastant greu. I és que en una zona que és parc natural, que és una zona d'interès comunitari, vol dir en protecció europea, que és una zona que forma part de la xarxa de Natura 2000, que per tant té mesures de protecció mediambientals, damunt la Generalitat de Catalunya construeix una base de regulació sense l'informe preceptiu d'impacte mediambiental. Amb la qual cosa nosaltres creiem que es produeix una vulneració de normatives estatals espanyoles de medi ambient i europees, amb l'agravant de que damunt se fa en diners pagats per Brussel·les. Nosaltres creiem que això hi ha una suposada irregularitat que segons el nostre gabinet, el nostre advocat, pot tindre repercussions penals. Per tant, el que fem és ficar-ho en coneixement de la Fiscalia per a qui ho investigui. Però és sorprenent, no?, que tinguessin que ficar-ho un moviment ciutadà en mans de la Fiscalia en una obra que s'executa per dos organismes de la Generalitat a Catalunya i, en teoria, dins d'un parc natural que la mateixa Generalitat havia de protegir, no? Suposem que això és una singularitat que esperem que la Fiscalia ens aclarisca. I en tot cas, que quedi molt clar què és el que vol la Plataforma de Defensa de l'Ebre. La Plataforma de Defensa de l'Ebre no volem ficar pals a les rodes del canal, volem aturar-lo. És aturar una infraestructura que va cap a València, així com ens agradaria molt poder aturar el canal Segarra-Garrigues que va cap a Barcelona. L'estratègia és fer un gir en la política hidràulica d'aquest país, acabar en la política de transvasaments, acabar en el que seria la política de l'especulació de l'aigua, que malauradament en aquest moment tornem a estar sols com abans. Ens has dit abans que és que arribi la denúncia a la Fiscalia Provincial, no? Sí, la intenció és que actuï el fiscal de Medi Ambient. Ens pot ensenyar una mica les imatges que has ensenyat abans de la bassa? Lo volem colors o sense colors?
Yo sí, los papers, avui he Canvia't de puesto. A que giro la cámara y te traca tú. Ojo, ojo, que vol entrar un cotxe. Mare, cuidado. Una gordíssima. No pot agafar, Sí. I estem atropellats, Bueno, almenys jo. Jo també, i l'hauré d'agafar. No tinc res que... No sé A veure, a les fotos, posant com la càmera, es tracta que la baixa aquesta... Un moment, sisplau. Espera, que no sé si era La bassa això es tracta que la bassa aquesta s'ha construït sense el corresponent estudi d'impacte ambiental dintre de l'espai natural protegit dels ports. I això pot ser constituït un delicte contra el medi ambient. És aquesta, no? És aquesta, llavors el límit d'esport és això, el límit del parc natural és aquí, això és carrer municipal del Pare, llavors esta raça la que denunciem, només esta. I està a 200 metres pràcticament dintre de l'espai. Llavors si mireu, perdó, les fotos, l'impacte que ocasiona visual és impressionant. Per ser un parc natural, si no arriba a ser un parc natural ja el desmunten directament. Sí, és l'impacte molt agressiu. Això és el límit del parc natural. la bassa que recull l'aigua que ha d'anar al canal. No, esta base es una base de regulación, es una base que se emplea para tindre aigua acumulada per a regar. És com una reserva d'aigua, per a regar, en principi. També pot ser una reserva d'aigua per acumular aigua en cas de que s'hagi travessat més per uns mesos de l'any, que el canal que dissenya no podrà agafar aigua del riu directament. Clar, si es fa la connexió amb el País Valencià o on sigui, ells acumulen una reserva d'aigua per a poder seguir donant servei. És una cosa amb molta mala llet. Bé, això és l'impacte mediambiental, perdona, I això és important, mireu, la bassa, el límit del parc natural, mireu, compareu el que seria el tamany de la màquina i l'amplitud de la bassa. Més n'hi ha una altra més veu més bé, que és aquesta d'aquí. Es veu l'actuació molt agressiva, no?, que s'ha realitzat. Vale. Pues bueno, gràcies. Que mos ho passareu això. Sí, això, esta tarda mateix, més tarda o esta nit, us passaria un país d'aquest. És possible que ho passem demà perquè convocarem possiblement el diumenge una petita concentració davant d'esta bassa. Ho veig per aquí. Per això ho hem de decidir esta nit, no? Però bueno, la idea que tenim, si el temps acompanya, és d'anar allí i plantar una panxeteta i fer una cosa de que sàpiguen que estem una miqueta enfadats. Vale. Vale? Gràcies a vosaltres, Però pel camí dels ports... no?